L'equip ja ha aterrat a Mallorca i de l'aeroport ha partit directament cap a Sant Bibiloni. Allà hi ha fet una sessió de recuperació. Franco Russo i Salva Ruiz, substituïts a Lugo per lesió, han fet que Herrera continua amb els seus companys. El lateral s'ha retirat per precaució, ja que ahir se li va ressentir el bessó. El central argentí ha dialogat sobre les seves molèsties al turmell, primer en Vicente Moreno i després en la fisioterapeuta de l'equip. Finalment, també ha abandonat l'entrenament.